Doncs avui hem vist la culminació d'un treball de 5 mesos de dues classes de quart d'ESO de l'escola GEM i va començar la història el mes d'octubre quan vam anar a presentar una proposta innovadora, diferent a la direcció de l'escola. Ells van ser molt receptius i nosaltres volíem evolucionar un dels tallers educatius que tenim pensats a la Casa Coll i Regàs. S'anomena els debats de l'Obrador i en aquest cas hem afegit dels debats a l'acció. La participació en aquest projecte ens ha permès, com a escola, poder treballar el projecte de recerca, que és una activitat obligatòria per a tots els alumnes de quart de secundària, d'una manera absolutament diferent. Han pogut fer propostes de millora vinculades a problemes que s'han detectat a la ciutat. Aquest és un projecte que garanteix que aquestes competències transversals, la iniciativa, l'emprenedoria, la bona actitud, el treball en equip, el poder-se comunicar de manera efectiva, doncs tinguin lloc. A la meva ciutat, Mataró, no hi ha cap lloc destinat a l'espai pels adolescents a les nits, amb la qual cosa ens trobem en el problema en el que si no tenim més de 16 anys no podem sortir de festa. Nosaltres tenim la solució. Hem creat un festival on els adolescents des dels 14 fins als 20 anys podran disfrutar d'oci, comerç i de bona música. Per poder fer de Mataró un lloc més net, organitzarem recollides de brossa on tothom, absolutament tothom, podrà formar-hi part només pagant un petit preu d'inscripció. Jo formo part del projecte Amadeus i el nostre projecte era fer xerrades a nens de quart a cinquè de primària sobre els estereotips més enfocat cap a la violència de gènere. El projecte del meu grup és anomenat Joves Mataró i és principalment una pàgina web per donar publicitat a les propostes que es fan als joves d'entre 16 i 24 anys de la ciutat de Mataró. El que semblava que primerament eren projectes més o menys teòrics, l'hem anat evolucionant perquè de la teoria es passés a la pràctica i es poguessin desenvolupar uns quants d'aquests projectes. Per incentivar-los, els vam dir que tindrien uns premis. Han acabat triant-ne 4 que creiem que són potser els més viables. Tots aquests projectes que podrien quedar-se només en teoria, doncs intentarem que s'acabin desenvolupant. El premi a la millor capacitat de generar oportunitats socials és pel grup Carpe Diem. El següent l'hem titulat com a millor enfocament creatiu. El premi és pel grup que es diu Grup 1. El premi a la millor solució de context social és pel grup Acció 2003. El reconeixement a la millor proposta que considera els serveis pedagògics de la Fundació Iluro és pel grup Esportistes.